Bé, nosaltres si tinguérem que votar aquest expedient, evidentment el nostre vot seria en contra. És cert que s'ha reduït la mitjana de pagament, però la realitat és que segueix pagant-se sense ningun tipus de criteri. Més segueixen apareguent factures quan se'ns ha d'alguna manera fins i tot promès per el responsable d'Hisenda que això no tornaria a passar, però això és la seva manera d'actuar. La seva manera d'actuar és traure obres per 1.200.000 i que al final resulta que el sobrecost siga un altre milió, és a dir, el doble del que estava pressupostat. Encàrrec a un crèdit, obra que es va fer encàrrec a un crèdit com la del CCX, que després resulta que damunt l'obra no està ni tan sols acabada d'urbanitzar i n'hi ha que dotar-la d'una sèrie de serveis mínims. És vergonyós que un edifici que tots els xativins i xativines vam tindre que pagar la festa d'inauguració con trenet i tortilles i demés, de repente resulta que ni tan sols està recepcionant l'obra, ni tan sols té línia de telèfon perquè l'urbanització no estava acabada. Resulta que apareix una factura de 1 milió d'euros, no, partideta, que aquestes són les preferides de vostès, partides. Vostès així a totes d'un colp no li ve bé. Una factura partida de 1,1 milions d'euros, una factura de la Ciutat de l'Esport de 850.000 euros, però a tot això ja ens tenen acostumbrats als regidors de l'oposició i també tenen acostumada la ciutadania, perquè tenen vostès la mega obra producte de la megalomania del senyor alcalde, la super plaza de toros cubierta i sin cobrir, que van tindre que demanar un informe per a poder pagar perquè tota la contractació i tota l'execució de les obres és il·legal. M'agradaria en aquest punt també aclarir perquè des de la regidoria d'Hisenda se'ns va dir que no diem tota la veritat quan parlaven de que determinades empreses cobren puntualment. Pues sí, senyor Vila, li l'he buscat i li l'he trobat. L'empresa cobra puntualment, és l'única que els excedits se li van entre 11 i un dia. Fixes, la teníem allí davant, és que jo no l'havia vist encara l'informe. L'empresa en qüestió cobra dins de lo que marca el decret de les factures emeses en 2012 dins del termini de 40 dies, excedits d'un dia i com a màxim excedits de 11 dies. Explique'ns per què alguns tarden 1.500 dies en cobrar i altres un dia a cobrar dins del període de 40 dies. Li torne a fer la mateixa pregunta. Jo crec que vostè ho va dir sense mala intenció, em va dir que li ho buscarà i pues, m'he entretingut buscant-li-ho. Així està. En els informes no li he buscat els antics, que podria, però és que sempre no tinc temps per fer totes aquestes coses. Li he buscat l'actual, el que portem avui. Pot vostè mirar-ho en les pàgines 12 i següents. Comprovarà vostè que els excedits són entre 11 i un dia. Que sort tenen alguns empresaris que contraten l'Ajuntament i que mala sort tenen altres empresaris que tarden 900 dies, 500 dies, anys en cobrar d'aquest Ajuntament. I aquestes qüestions són les que a nosaltres ens pareixen que damunt demostren una falta d'honestedat absoluta per part de l'equip de govern del Partit Popular. I nosaltres tornem a estar congratular-nos perquè clar, és que gràcies a tota la nova política de la crisi al final vostès, és que no els ha quedat més que traure totes aquestes vergonyes al carrer i les factures, com que tenen que fer els informes de morositat i traure-los i ens han de dir, i ara ja sols n'hi ha un registre de factures i ho han d'aportar al pleno, més que siga per donar compte, pues ens trobem en aquestes sorpreses de les obres estes que se'ls van. I el que nosaltres exigim és responsabilitat, però no responsabilitat. Al final sabem que van a contar-nos el cuento del enriquecimiento injusto i que com que l'obra s'ha fet pues l'haurem de pagar, però nosaltres pensem que ja està bé de que quan l'obra s'ha fet se té que pagar, no, que la pague qui l'ha ordenat, fora de la llei, sense document de retenció de crèdit i sense tindre diners. Crec que la ciutadania no té per què pagar els capricis megalòmans de 4 regidors que no saben què fer en els diners des de mes. La factura d'1.200.000 euros del CCX. Jo m'agradaria que algú me diguera si això és correcte o no és correcte. Jo us dic, és que uno pot presentar les factures que cregui convenient i des de l'administració d'aquest Ajuntament tindran que dir sí o no. De moment a mi ningú m'ha fet ningun informe
que estigui que pagar 1.100.000, ni 800, ni 700, ni 600. Això hi haurà que fer-ho. I si s'ha fet serà perquè algú haurà manat que se faci ampliació d'obra. Quan ho presenten, ho veurem. De moment, sí, ningú ha manat que se faci una ampliació d'obra. Ningú. Estaria aprovat en una comissió de govern, o estaria aprovat en una comissió d'urbanisme, o estaria fet un decret del senyor alcalde. No s'ha fet ni una. I ara tindran que demostrar qui ha autoritzat que estiguen les factures ahí i el per què. Uno pot presentar lo que crea convenient i des d'ací, des de l'administració, se farà el que se tinga que fer. Molt, senyor alcalde, la claredat de les seues paraules espero que ho mantinga i evidentment jo també vull veure aquest informe. El que jo sé i crec que sabem tots els regidors d'este ajuntament, almenys els de l'oposició, és que les empreses, jo crec que la gent això en general ho sap, no es dediquen a presentar factures així perquè sí, crec jo, vull dir, igual sí que n'hi ha i jo ho desconec, però creia que les empreses no es dedicaven a presentar factures a l'Ajuntament per obres que no feien. I dos, el que sí que tenim clar, però claríssim, és que això s'haurà autoritzat per algú de l'equip de govern seu. És a dir, aquesta autorització apareixerà per alguna part, o bé escrita o bé verbal. Per tant, nosaltres li agraïm les seues paraules, la claredat en les que ha dit, i jo torne a reiterar, i m'agradaria que vostè també es fera partícip, que s'exigiran responsabilitats per una pràctica que ja va esdevenir excessivament habitual. És que no consta l'autorització de cap òrgan. Vostè ha dit, ni la Junta de Govern ni el ple, té vostè raó, ni la Junta de Govern ni el ple, que sapiem tots, i això sí que ho sabem tots, consta aquesta autorització per a increment d'obra. Per tant, jo li agafe la paraula. Com que queda tot gravat, li demanarem que quan tingui aquest informe tècnic ens el facilite, però també li demanem que afegisca a la seva intervenció l'exigència de responsabilitats aquí i quan corresponga. Gràcies.